L'administració necessita reinventar-se, reformular-se, transformar, innovar constantment, perquè el món avança i no avança ni linealment ni constantment. Les necessitats, les formes de treballar, les formes d'organitzar-se, les formes de relacionar-se canvien. La planificació clàssica basada en grans objectius, en sistemes de seguiment complex i amb estructures estables ja no serveixen. Cal estar atents a les tendències de l'entorn, a les noves necessitats i generar estructures, generar sistemes de seguiment, generar, definir inclús perfils professionals, però flexibles i adaptables per poder anar introduint canvis en el moment en què aquests es produeixin. I fer-ho sempre amb la complicitat i amb la participació de tots els agents i de tots els actors implicats. La intel·ligència artificial és i serà, sens dubte, un motor de canvi en tot aquest procés de transformació. Diuen els experts que la intel·ligència artificial perilla sense l'ètica. Per això, cal incorporar la visió ètica en tota la intel·ligència artificial, tant en la fase de disseny com de seguiment dels algoritmes, perquè aquests puguin continuar complint els objectius pels quals varen ser creats. I fer-ho sempre amb respecte total als valors universals de justícia i d'equitat. Per tot això, és importantíssim, és bàsic, és fonamental explicitar i compartir els valors i principis en què vestir, en el sentit de fonamentar, la governança pública. L'ètica i la integritat són, sens dubte, la base fonamental sobre la que construir tots plegats el món i la societat en la que volem viure i que volem deixar a generacions futures.